Halloween 2016. We are the monsters! Què tal? Què us ha semblat? Al final no feia tanta por. No, no? No. Una mica o...? Una mica. Però poc o molt? Una mica. Una mica. És que jo com ja ho havia fet, no sé, ja sabia lo que no sé. Sí, que fos final de, del cuè. No a mi no m'havia por perquè sabia que era la mare i gent de castellà. Sí, la Xènia. La mare de la caputxa. És que jo com ara que m'havia por perquè sabia que era. Una mica era la que tenia el cabell com la corona de Bill. Sí. La Xènia. No, no, a mi no m'ha fet por. A mi una que no podia espantar una mica era la del cabell. Com que jo m'he cagat. Era la Xènia. Era la Xènia la del cabell. A mi m'ha agradat molt. El que més ha fet és riure. M'ha agafat i s'ha anat corregint. Jo m'he cagat. No, m'he cagat. A mi m'ha agafat i m'ha agafat. Corre, que no!